¿Qué pondría aquí? Vale. Bueno, tengo una rara combinación. ¿Cómo si dispara? Vamos pecho. Aquí. Está escondida. Hombre. Meglio stanno migliorando molto. No te que cap allà. Me he puesto el campo. Sí. Hostia, si esto si le cae al... Lo trocea, lo trocea. No para.
No, si no me traigo la mía. ¿Qué catedral es esta? Pero no, que vayas caminando hasta arriba. Pero que no te dices que no puede, tonto. No se puede, ¿no ves que está esto? El primero, ahora ya empiezo a probar por aquí. Escolta, i si feu dos fulletes? A veure, nens, aquí us porto criatures.
Aquesta caixa ja la per baixar la corda, dèiem, perquè no tenies tot uniforme baix. Ah, vale. Aquest, aquí, és una temeritat. Perquè d'aquí, d'aquí a aquí ha d'estar net. Tu toca, tu baixa, tu trenca. No, això que tu veràs segur que no és el mateix problema. No, saps? Vull dir que jo al davant potser no li posaria. No, res. La meva cosa no va anar. Així que de moment ja no està. Si hem d'acabar tot això, Déu-n'hi-do. No ens podem adormir la palla. No, exacte. Molt ben dit. Molt ben dit. Hem d'anar fent farcellets. Molt bé. Fem els petits, és més difícil. Els petits no s'ho poden Ai, hola! Quina reina! Que feia com que un carinyo. Sí, les que són senceres. Que fa les que estan a sota, que són, segur que són les més bones. Aquestes aquí. Sí. Mira. Jo ja tinc la cara negada. Es dedicava a l'Alzina. Tot és música de Zina, dura res.
Oye, pues fotografía. No, no. Vienen va buscando.
sí, sí.